El president Pere Aragonès ha anunciat, després d'una reunió extraordinària del Consell Executiu, que el govern de Catalunya apostarà per un referèndum a l'escocesa, una via que pot ser viable, possible i legal per arribar a una solució compartida per resoldre el conflicte amb l'Estat. Segons l'executiu, aquest referèndum s'ha de fer només a Catalunya i no pas a tot l'Estat, i ha afegit que convocarà una taula de partits per compartir la seva proposta. Tot això ha arribat després que la taula d'experts que conforma el Consell Acadèmic per l'Acord de Claredat hagi recomanat la figura del mediador internacional sense considerar-la indispensable. Un referèndum a l'escocesa, en què la ciutadania es pugui pronunciar amb un sí o un no a la independència i a partir d'aquí s'iniciï el camí que ha de portar a terme la implementació del resultat. La voluntat és que sigui acordat, la voluntat és que totes les parts determinin les regles del joc. La conclusió és clara, la conclusió del govern i la meva com a president. Un referèndum a Catalunya, en què voti la ciutadania de Catalunya sobre la independència, és possible, és viable, és legal i pot ser una solució compartida per resoldre el conflicte polític amb l'Estat. El Consell Acadèmic per l'Acord de Claredat s'ha reunit aquest dilluns al matí amb Aragonès a Palau per entregar-li l'informe que el president va encarregar a l'abril. El document proposa 5 possibles referèndums acordats i 2 mecanismes alternatius, un acord polític entre institucions catalanes i espanyoles o unes eleccions plebiscitàries. Aragonès ha reafirmat que després de la investidura a l'Estat espanyol convocarà els partits catalans i encarregarà un informe a l'Institut d'Estudis de l'Autogovern per compartir els instruments jurídics de la proposta.